Per crear un xat en una sala d'Adobe Connect on els participants puguin comunicar-se entre ells, hem de clicar a Pods, Chat i a Agregar nuevo chat. Un cop fet això, apareixerà una sala de xat a tots els participants i podran començar-hi a escriure. Cada participant podrà augmentar o reduir el tamany de la lletra per facilitar-ne la lectura. I per evitar confusions, podran escollir un color. Si escrivim a la sala anomenada Todos, tots els participants rebran el missatge. Si volem crear un grup de conversa tan sols per als anfitrions o presentadors, podrem fer-ho amb l'opció Iniciar xat con. D'altra banda, si volem enviar un missatge privat a una persona, podem fer-ho des de la llista d'assistents o, també, des d'Iniciar xat con. Altres opcions que tenim disponibles al xat permeten enviar-nos l'historial del xat per correu electrònic. Tenir un millor control de l'historial de la conversa per mitjà de marques horàries i també esborrar l'historial del xat.